Hola a tothom, aquí teniu l'exemple de les superfícies de les mans dels nois que van fer classe. Aquí hi ha les 28 dades dels nois. Aleshores, és un clar exemple de variable contínua, és a dir, que pot prendre qualsevol valor dins d'un marge de valors. Aleshores, al intentar fer la taula de freqüències d'aquesta variable, ens surten molts valors diferents, com ja ha sortit amb un company de la classe. Aleshores, tenim dues opcions, tractar les dades directament tal qual, és a dir, fer la mitjana, que seria sumar, hi ha 28 dades, me sembla, sumar les 28 dades i dividir el valor que surti per 28, o bé fer una agrupació per intervals, que això sí, de cas ja ho farem a classe, no és complicat, però és una mica més laboriós. I el mateix amb la mediana. A la mediana podem ordenar les dades, com de fet ha fet el company, i li ha donat que el valor central és 132. Doncs aquest és la mediana. Copiem les 28 dades en un rectangle de 4 files per 7 columnes en l'Excel. Podem calcular la seva mitjana amb una fórmula, amb la funció average, average. Comença per un igual, escrivim average, i llavors li hem de dir quines cel·les són. Com que és un rectangle de cel·les, va des de A1 fins a G4. I ens dona 130,17, aproximadament 130. I el mateix amb la mediana. Podem fer una funció que es diu median, de la cel·la A1 a la G4. I ens dona com a resultat 132,5. És un exemple típic aquest, que el més aconsellable és agrupar les dades per intervals.